Zep i Camil, els contraris. En Zep i en Camil baixen les escales. En Zep i en Camil pugen les escales. Els dos amics estan tristos perquè l'ocellet és dins la gàbia. Però es posen molt contents quan és fora de la gàbia. A en Zep no li agraden els mosquits. Bzz, pic, bzz, pic, bzz, pic, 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 bzz. Però a en Camil li encanten. En Zep està enfadat amb en Camil perquè li ha trencat el castell. Però fa les paus amb ell quan l'arregla. En Camil està plorant perquè li ha caigut el gelat. En Camil està rient perquè en Zep comparteix el seu gelat. I aquest conte s'ha acabat. Fi.